Rosa forma part d'un estudi que està realitzant Dani junt a l'equip d'investigació de la Universitat Miguel Hernández Calité Investigació i que empra la telemonitorització com a forma de seguiment del pacient gràcies a una aplicació mòbil podem fer un seguiment d'aquest pacient i no vinga així al centre de salut. A través d'alertes i alarmes i notificacions de, de l'aplicació mòbil podem veure si està, aquest pacient està controlat, no està controlat, està descompensat i podem oferir un suport a aquest pacient per a que confie en que està eh, suportat per part del personal d'infermeria d'atenció primària. En meitat de la pandèmia vaig tindre una operació i a raïs de l'operació pues, que va pujar tots els els nivells, entonces tenia la tensió sempre molt alta, el sucre, entonces en aquesta època va ser quan em va enquidrar i vaig començar a seguir-ho. ¿no? És molt més còmodo que vindre així, fer-ho des de casa, clar. A l'estudi participen persones amb una patologia cardiometabòlica o respiratòria crònica, majors d'edat, que formen part de l'àrea de salut de i que, per descomptat, vulguin participar-hi. Els pacients crònics d'atenció primària generalment és gent major, gent en una edat avançada, i era un repte per a nosaltres proposar una aplicació mòbil a una gent major. La resposta en general ha sigut prou bona i gràcies als familiars i, i cuidadors d'aquests pacients i ells mateixos han pogut desenvolupar aquesta tasca de l'aplicació mòbil. Aquesta aplicació permet que un pacient pugui aprendre a fer una autocura de la seva malaltia i fer un seguiment de les dades que va afegint a l'aplicació però si els valors no són els esperats. Nosaltres quan programem l'aplicació per al pacient, afegim eh, uns objectius individualitzats de xifres i valors inconcrets, vale? El pacient, per exemple, si posa una tensió elevada, apareixerà una alerta que tindrà que contestar unes preguntes, per exemple, té el de cap, eh, s'ha pres la medicació, etc. I segons el que pose, a, a nosaltres ens arribaria una notificació o una alarma. Si és greu, podria dir-li perfectament que aniguera directament a urgències. I nosaltres podem llegir perfectament aquestes notificacions perquè ens arriben a, als responsables de cada, de cada pacient. La situació sanitària provocada per la Covid-19 va facilitar l'ús de l'aplicació en els pacients. I ara, uns anys després es pot afirmar que ha estat un èxit i s'han iniciat dos estudis més per aprofundir en els avantatges de la tecnologia mòbil. Volem saber què opinen els professionals d'atenció primària en l'ús d'aquestes aplicacions, perquè no només hem d'educar els pacients, hem d'educar els professionals en l'ús d'aquestes aplicacions. Un estudi que és un orgull per al Departament de Dènia i que posa en valor el paper de la infermeria en la investigació. És veritat que la població eh té o tenim tots una visió de que és assistencial, l'enfermera soles està en el centre de salut i l'enfermera estem en molts llocs, estem a nivell escolar, estem a nivell de la població, de la comunitat, donant xarles i a part investigant. Eh, és una, nosaltres som una ciència i entonces l'única manera de millorar i d'aconseguir objectius eh, per a curar és investigant. Com més investiguem, més coneixements tindrem i més podrem, a través de l'evidència científica, aplicar-ho per a la nostra població i que millore l'atenció que donem